Us heu preguntat mai què passa realment quan cuinem? Estudiem la història per comprendre la ciència del menjar. Així els vostres plats seran especials. I si mai us heu preguntat d'on va arribar el plàtan, prepareu-vos per tenir una sorpresa. L'humil plàtan, la seva dolçor, el seu valor nutritiu i fins i tot la seva comoditat el converteixen en la fruita més popular del món. En aquest programa farem una recepta una mica retro. Pastís de formatge amb plàtan. Farem un plat amb plàtan de fregir i veurem per què la nostra fruita preferida es troba en perill d'extinció. Què en sabem del menjar? El plàtan. El plàtan és el quart aliment més consumit del planeta. El Regne Unit representa una tercera part de tota la fruita que prenem. I hi ha dos tipus de plàtans, el plàtan dolç i el plàtan de fregir. D'Islàndia a l'Índia i de la Xina al Camerun, el plàtan es cultiva a 120 països del planeta. És el menjar ràpid més antic i millor. Si t'haguessis de posar a dissenyar un producte alimentari acceptable, digerible i agradable, molt probablement s'acabaria semblant a un plàtan. Germà, crec que el plàtan l'estimen a tot el món. I darrere la fruita més popular del món hi ha les postres més absurdes que s'han vist mai. El banana split és tot un plat entallat per la meitat i que a sobre porta xocolata líquida, mantega, nous, cireres, núvols... Com més coses posis damunt un banana split, millor. Però per molts, el plàtan és un producte de primera necessitat i dels 100 milions que se'n produeixen cada any, un 85% es mengen al país d'origen. El plàtan és un dels conreus més importants del món. Encara que a tu o a mi ens pot semblar una mica estrany, és el principal aportador de fècula i un producte de primera necessitat a gairebé totes les regions tropicals del món. Perquè el plàtan no és tan sols la fruita groga que tots tenim present, sinó que també hi ha el plàtan de fregir, saborós i més gros. El pots fregir, el pots fer al forn, el pots bullir. És com ara un substitut de la patata. Se'ns fa difícil imaginar una Amèrica Llatina sense plàtans, però en realitat el plàtan procedeix de l'altra punta del món. El plàtan prové del sud-est asiàtic, de les selves tropicals del que ara anomenem Malàisia. I a poc, el plàtan va fer camí cap a l'oest. Primer cap a l'Índia, després cap a Aràbia, amb els mercaders àrabs, i des d'allà, a l'Àfrica. Però no va ser fins al segle XVI que el plàtan va arribar al Carib. I no per motius comercials, sinó de la mà d'un frare espanyol. Fra Tomàs de Berlanga era un sacerdot molt emprenedor. Es diu que va ser ell qui va portar el plàtan a Amèrica, concretament a l'illa de la Hispaniola, al Carib. No obstant, mentre els plàtans s'estenien per tot el món tropical, Europa i l'Amèrica del Nord eren una raresa. Però a finals del segle XIX, un home els va convertir en un producte de gran mercat, en crear una de les empreses més poderoses del planeta. L'anomenaven el rei sense corona de l'Amèrica Central. Es deia Minor Keith, i era nord-americà i un oportunista que anava a la cacera de la seva gran oportunitat. Construïa la línia fèrria a través de la selva costarriquenya, però es va trobar amb problemes. El projecte va trobar tota mena de dificultats. Milers de persones es van morir de la febre groga i la malària. Keith veia que el projecte li descarrilava i, com que necessitava una gran injecció de diners, va trobar una solució en forma de plàtan. Ell havia fet plantacions de plàtans al llarg de la línia del ferrocarril a mesura que s'anava endinsant en la selva i l'anava netejant, però la producció no era gaire gran. I quan en va veure l'oportunitat, va demanar terres al govern de Costa Rica, immenses extensions de terra, i va crear-hi grans plantacions. Es va associar amb un altre importador de plàtans i junts van fundar una de les empreses més poderoses del món, la United Fruit Company. Des de Costa Rica, la United Fruit Company es va estendre a Panamà, des de Panamà a Colòmbia, i amb el temps es va anar apropiant de la majoria de les terres de l'Amèrica Central destinades als plàtans. L'anomenaven el pulpo perquè els seus tentacles eren per tot arreu. I per mitjà d'organitzacions com ara la United Fruit Company, el plàtan es va convertir en un poderós actor polític. Aquelles empreses bananeres exercien un gran control sobre les repúbliques centreamericanes. De fet, fins i tot controlaven els governs d'aquells països. I d'aquí ve el nom de República Bananera.
La febre del plàtan es va estendre ràpidament des dels Estats Units cap a Europa. I el 1905 el plàtan era la fruita més popular del Regne Unit. Probablement és un dels primers exemples coneguts de gran emmagatzemament d'un producte barat. Mentre que una pinya o un meló, per exemple, podien costar una lliura esterlina d'aquell temps, que actualment equivaldria a uns 100 euros, un plàtan costava un penic o dos i es venia pel carrer. Un plàtan per dos penics! No s'ho perdin, senyores i senyors! Vostè en vol, reina? Es va convertir en la fruita del pobre, la fruita de la classe treballadora. I amb el seu aspecte sensual, el plàtan es va convertir en un objecte humorístic. En aquell moment era un regal. Nosaltres, la classe treballadora, podíem menjar-nos aquell producte, gaudir-ne. Fantàstic. Ens encantava aquella fruita i, és clar, els rics no la podien tenir. Per ells era una cosa estranya, lleugerament vulgar. Res d'agafar-lo amb les mans i menjar-te'l com ho faria un goril·la. Obrim la pell d'un costat a l'altre, en fem sortir el plàtan i el posem al plat. Hi ha gent educada que diu que no es pot menjar així, que s'ha de posar en un plat i tallar-lo amb forquilla i ganivet, perquè, si no, l'associació amb certa part del cos és massa forta. Cap a finals dels anys 30, el plàtan ja és arreu. Però durant la Segona Guerra Mundial, l'exèrcit va llistar tots els vaixells de transport de plàtans i el plàtan va desaparèixer. Quan s'acaba la Segona Guerra Mundial, Clement Attlee, el nou primer ministre, dona un plàtan a cada infant del país com una de les maneres de celebrar el final de la guerra. És boníssim! Després de l'alimentació grisa i beix que es va menjar durant la guerra, el plàtan semblava el presagi d'una edat daurada, groguenca, literalment. Novament als menús, el plàtan va seguir penetrant la nostra cultura. Crec que el plàtan va guanyar un estatus gairebé icònic amb el moviment contracultural dels anys 60 perquè es veia com una cosa còmica, una cosa que no era fàcil agafar-la seriosament. El disseny gràfic evolucionava d'una altra manera i s'imposava la simbologia infantil a l'hora de presentar les coses. I crec que el plàtan, a causa de les associacions que tenia amb la infància i la seva absurditat inherent, es va convertir en un símbol hippie molt senzill. El punt àlgid va arribar amb la gran llegenda urbana que la pell de plàtan es podia fumar. És gairebé un cas d'estudi sobre mites subculturals, però el 1967 la revista universitària de la Universitat de Berkeley va publicar un article sobre la descoberta de la bananadina, una substància psicoactiva que suposadament es trobava als plàtans. Immediatament els plàtans es van esgotar a la zona de Berkeley i la gent va començar a fer experiments. És un mite complet. No se'n treu res de fumar pell de plàtan si aconseguim encendre-la, ja que es veu que és força difícil. Diria que si et vols col·locar amb algun producte culinari ho has de provar amb nou moscada o alguna cosa semblant. I a l'hora que va penetrar la nostra cultura, el plàtan també va influenciar la nostra llengua. En anglès, quan parlem d'un peix gros, no diem pas és la gran maduixa, sinó és el gran plàtan. I si algú es torna boig, no diem està com una poma, sinó està com un plàtan. Quina altra fruita ocupa un lloc tan central en el nostre idioma? Però cap a finals dels 80, els que es van tornar bojos van ser els tabloides britànics. Quan la Unió Europea va intentar regular la corba del plàtan, allò va ser un festival. Els tabloides del Regne Unit en van treure molt partit de parlar de la insistència de la Unió Europea sobre el fet que tots els plàtans fossin rectes. És un d'aquells temes que, quan hi aprofundeixes, t'adones que és força assenyat fer una regulació de l'agricultura sobre com s'han de lliurar els plàtans. Però per la premsa britànica, la idea era esprémer la gràcia del plàtan al màxim possible. Potser un dels motius que van fer triomfar tant aquell mite, a part del fet que era una oportunitat magnífica de riure's de la Unió Europea per una cosa inherentment absurda, era que tornava a recuperar les antigues i divertides connotacions del plàtan. Agafeu-vos fort que anem retro. Tothom sap que durant els anys 70 era una mena de llei que havies de servir pastís de formatge a cada sopar amb convidats. De fet, la meva mare es va passar tota la dècada trinxant galetes. Però des de llavors, el pastís de formatge ha desaparegut i a mi em sembla una llàstima. Per tant, el reeditarem. I el plàtan és l'ingredient perfecte per fer un pastís de formatge. Per tant, el primer és el primer i necessitem la base de galeta. La mama ja m'ha trinxat les galetes, per tant, les posem a dins.
Perquè qualli necessitarem una mica de mantega. L'hi posem. I per donar-hi una mica de dolçor, hi afegim una mica de melassa. Perfecte. I ho barregem bé. Quan ho hem barrejat, ho aboquem al motlle i ho premem bé per fer una bona base de galeta. Molt bé. Un cop tot ben premut, cap a la nevera. Molt bé, ara hem de fer els plàtans. Per desenvolupar el sabor del plàtan pel pastís de formatge, el caramelitzarem amb una mica de mantega i sucre. Quan veiem que la mantega agafa un color marronós, com ara de nou, vol dir que es comença a caramelitzar. I afegim els plàtans. Així. Només volem que es faci una mica de caramel als costats del plàtan abans de fer-ne puré i afegir-lo al pastís de formatge. Ja està. Una flaire magnífica, un color fantàstic. Ho deixarem refredar mentre ens ocupem de la resta del pastís de formatge. Molt bé. Ara toca fer la part del formatge. Primer de tot, deixetem uns rovells d'ou i una mica de sucre, perquè això és la base del pastís de formatge. Molt bé. I el que volem és batre-ho fins que quedi d'un color groc pàl·lid. Arribats en aquest punt, és el moment d'afegir-hi el formatge. Cap a dins el mascarpone i el formatge fresc. I ja només falta barrejar-ho bé. Aquí tenim la base del formatge, ben dolça. I podeu afegir-hi el sabor que vulgueu. Jo opto pels plàtans. Bé, aquí tenim els plàtans, que ja s'han refredat. I ara els trossejarem i els trinxarem bé. I la millor manera és fer servir aquest estri. Molt bé. Un cop ben trinxat, ho afegim a la barreja del formatge i ho posem tot a dins. La flaire és fantàstica. Bé, quan es vegi que això ja ha quedat tot ben incorporat, hi afegirem unes clares d'ou batudes. Les hi posem amb l'espàtula. I ara el que hem de fer és barrejar-ho amb molta cura. Agafem bé el bol i a poc anem trencant les clares a la superfície i que es vagin fonent amb el líquid. Molt bé, un cop incorporat això, ho posem tot sobre la base de galeta. I ara hem d'abocar la barreja a la llauna. A la nevera ha quallat bé. Perfecte. Ho podríem servir així mateix. Però vull fer-ho una mica ostentós. I penso que ho hauríem de cobrir amb plàtans. Ho empolsem amb una mica de sucre glacé i a continuació glacegem el plàtan amb el bufador. L'agafem bé per sota. El posem en una base any 1973. Els encantava el còctel de gambes. Es cruspien els bistecs molt fets. Que passi el pastís de formatge. Pau, germà. Molt bé, potser el meu pastís de formatge amb plàtan no serà la tria d'un atleta, però el plàtan ho és, un atleta. El plàtan t'arriba preparat i autosegellat. És un menjar que està a punt i que és fresc i boníssim. El recomanaria a tothom. El potencial del plàtan com a font d'energia perfectament envasada, com a mos fàcil, no ha passat desapercebut als esportistes. He treballat amb molts esportistes diferents i és molt difícil trobar algú a qui no agradi menjar-se un plàtan. Tenen un gust molt bo, són dolços, decididament és la meva fruita preferida. Em menjaria un plàtan abans que qualsevol altra cosa. El plàtan és una gran font d'energia. És ple d'hidrats de carboni molt, molt baix en greixos. I la cosa increïble dels plàtans és que els hidrats de carboni canvien a mesura que madura, i això fa que l'energia sigui més fàcil de digerir. Un plàtan verd conté molt més hidrat de carboni feculent complex, i això fa que sigui més difícil de digerir. A mesura que els plàtans van madurant, els enzims del plàtan ataquen la fècula, i aquests enzims converteixen la fècula en sucre. Per tant, bàsicament, el plàtan digereix la seva fècula perquè no ho haguem de fer nosaltres. Això el fa perfecte per mantenir els nivells d'energia en proves de resistència, com per exemple la cursa Ironman, en què els competidors neden més de 3 quilòmetres,
En fan 160 més dalt de la bici i al final corren una marató. Per als esportistes és molt important que tinguin bones reserves de glicogen als músculs. El glicogen és un mot culte que vol dir hidrat de carboni emmagatzemat. Hi ha un moment de la marató que en diuen estavellar-se contra la paret. És el moment en què t'has quedat completament sense glicogen i depens del greix. I veus que de mica en mica et vas aturant. El que necessiten és una injecció instantània d'energia. Si la prova és de les llargues, aquelles en què has de funcionar entre 7 i 14 hores, i veus un punt de distribució d'aigua, un punt de repartiment de plàtans, és important menjar-ne un perquè et dona energia fins a la parada següent. Però a més de ser un gran mos pels esportistes, els plàtans són molt útils per fer prendre fruita als qui no els agrada gaire. El plàtan és un bon fonament en tots els batuts. És una fruita naturalment dolça que millora els altres sabors, com en el cas de les maduixes i els gerds, que no són naturalment tan dolços com el plàtan. I el plàtan també dona una textura fantàstica al batut. Tant és quin sigui el sabor del teu batut, probablement conté plàtan. Sí, m'encanten els batuts i m'agraden especialment els batuts de plàtan. En prenc sempre. Quina gràcia que m'ho hagis preguntat a mi. Els batuts m'agraden molt. Són molt nutritius i molt fàcils de digerir. És la manera més senzilla d'omplir-te l'estómac al matí. Quan no em trobo gaire bé, em dona una injecció d'energia i el gust i la textura que tenen m'encanten. Penso que els batuts poden ser un bon suplement per la dieta. Sobretot per la gent que no menja gaire fruita i verdura. I que hi hagi plàtans als batuts és una bona notícia, perquè alhora que són bons proveïdors d'energia, els plàtans són també una font de vitamines i minerals. Els plàtans aporten un 10% de la dosi diària ideal de vitamina C, magnesi i potassi. Per tant, d'una bona font d'aquests importants nutrients. I el potassi dels plàtans pot ajudar a mantenir un cor saludable. Al Regne Unit tendim a una dieta alta en sal. Això vol dir molt sodi. El potassi és un bon contrapès del sodi. Hi ha molts indicis que mostren que si rebaixem la ingestió de sodi i augmentem la de potassi, baixa la pressió i això és molt beneficiós. I hi ha un col·lectiu per qui els plàtans són una notícia excel·lent. Hi ha connexions molt profundes entre els plàtans i la infantesa. Molts infants occidentals han estat deslletats amb els plàtans, el seu primer aliment sòlid. Els anàvem reduint la llet quan hi trinxàvem un plàtan. I són fàcils de prendre. Treus la pell, li dones, se'l posa a la boca i és feliç. La cosa bona dels plàtans és que els omplen. Els plàtans l'obsessionen i li encanta tenir-los ben organitzats. En menja 2 o 3 al dia, oi que sí? Els plàtans són un aliment molt útil per la canalla. No són àcids com els cítrics, són fàcils de digerir si són madurs i contenen tots els nutrients. Per tant, penso que els són molt útils i una important aportació de fruita. I el saborós plàtan de fregir fins i tot és més nutritiu que la varietat dolça. Us puc garantir que cap dels meus amics sabria cuinar un plàtan de fregir. Si a vosaltres us passa el mateix, aquí farem una breu introducció a la cuina dels plàtans de fregir. I la cosa més important que hem de recordar és que estem parlant d'una hortalissa i no d'una fruita. Per tant, el primer que farem serà preparar el pollastre. Aquí tenim un pit de pollastre i el tallarem bé, amb moltes incisions al llarg de tota la peça. Quan tinguem el pit de pollastre ben tallat, així, toca fer l'adob. Per fer-lo, farem servir all talladet i xili tallat. I donarem un toc d'espècies. Perfecte. Una mica de suc de llima i, finalment, una mica d'oli. Agafem el pit de pollastre i l'untem bé amb l'adob, per totes les incisions. Tots aquests ingredients talladets penetraran per les incisions del pollastre i li donaran un gran sabor. Posem el pollastre a la paella i, mentre es va fent, ens ocuparem dels plàtans de fregir. El plàtan de fregir presenta el mateix aspecte d'un plàtan normal, però es menja i es cuina d'una manera completament diferent. I el motiu més important és que, si en el plàtan normal, quan madura, un 95% de la fècula es converteix en sucre, en el plàtan de fregir només ho fa un 5% de la fècula que conté. I, per tant, no és una fruita tan dolça ni ho serà mai, per més que maduri. Per tant, el considerarem una hortalissa. I si s'ha d'assemblar alguna, concretament, pensem en la patata. Ara, per tant, el fregirem. Primer el tallarem en seccions, així. I a continuació en làmines gruixudes.
Molt bé. Mentre estem fent el pollastre, una mica més d'oli a la paella i posem el plàtan de fregir. Així. Fa uns 2 minuts que el plàtan es fregeix per un costat. I ara, si el girem, veureu que comença a agafar un coloret marronós. I sabrem que està ben fet perquè cedeix una mica pel mig. Però també perquè agafa aquest color. I quan tingui el color als dos costats, ja el tindrem a punt. I el pollastre també. Molt bé. De fet, la duresa d'aquesta hortalissa permet treballar-hi bé. Posem el pollastre al plat. Fem una petita muntanyeta de plàtan de fregir. Aquí. Molt bé. Posem això aquí. I em sembla que si més gent tastés el plàtan de fregir, tindríem els conreadors de patates tremolant. Així com el plàtan de fregir és un producte de primera necessitat a l'Àfrica i al Carib, Occident es lliura a la varietat dolça. Només al Regne Unit es consumeixen 10 milions de plàtans cada dia i és tota una proesa tecnològica fer arribar tots aquests plàtans ben madurs als prestatges. El plàtan és un producte viu i necessitem controlar-ne el procés de maduració des de l'inici al final per assegurar-nos que obtenim el millor color pels prestatges dels supermercats. El plàtan es recolecta quan és d'un verd molt viu i el procés de maduració s'alenteix fins que la fruita arriba a la seva destinació final. Quan la van recol·lectar, aquesta fruita era verda així. Ja veieu que és molt dura, totalment immenjable, i que es trenca així. Nosaltres, bàsicament, la refredem fins als 14 graus, i això fa dormir la fruita pel viatge oceànic. Quan arriba al Regne Unit, la posem a les cambres de maduració i l'escalfem fins als 16 o 17 graus. I això fa que la fruita es desperti. A continuació, s'hi introdueix el gas etilè perquè s'iniciï el procés de maduració. L'etilè és un gas que la mateixa fruita desprèn a mesura que va madurant. Al cap de 5 o 6 dies des que vam escalfar la fruita i vam introduir l'etilè, intentem que la fruita agafi aquest color, que és mig verd, mig groc, i que és el que els supermercats volen que els fem arribar als magatzems per tal d'assegurar-se que tindran el color correcte a la prestatgeria pel client. Tinc plàtans verds i en tinc de mig madurs, i tinc plàtans molt madurs. Però hi ha una cosa en els milions de plàtans que consumim que els fa diferents de totes les altres fruites i hortalisses. Encara que hi ha 1.000 varietats diferents de plàtans al món, només una és la que es produeix en massa per a l'exportació. Hi ha moltes pomes i moltes peres diferents, però quan arribes al plàtan, és sorprenent descobrir que només hi ha una varietat per l'exportació. És una situació molt estranya i fins i tot diria cúnica, això que tothom conreï la mateixa varietat. El fet que un plàtan d'un prestatge de Cardiff sigui el bessó idèntic d'un altre de Nova York planteja als conreadors de plàtans un problema seriós. Quan conrees un producte idèntic a gran escala, és molt fàcil que una malaltia pugui superar qualsevol resistència i això fa que l'agricultor hagi de lluitar contra la malaltia amb productes químics. Això vol dir fumigar. I en el cas del plàtan, implica que sigui un dels conreus més fumigats del món. Tot i que les fumigacions estan molt controlades, els plàtans orgànics només poden créixer en llocs molt concrets i que tenen unes condicions adequades. De fet, el plàtan és tan vulnerable a la malaltia que es podria extingir i no seria la primera vegada que passa això. Quan la United Fruit Company va començar a produir en massa, només feia servir una varietat de plàtan que es deia Big Mike. Però amb el temps, la Big Mike va patir moltes malalties i cap als 50 i 60 es va començar a debilitar i es va acabar morint. El mercat d'exportació del plàtan va quedar arrasat i al final va caldre abandonar aquella varietat i substituir-la amb l'actual, que és la Cavendish. És tot una lliçó per nosaltres. Si conreem una cosa a gran escala, un dia es pot perdre tota una varietat. I el futur no sembla gaire favorable per a la varietat que consumim avui dia. També avui dia, en alguns països asiàtics, tenim Cavendish que es moren per culpa d'altres fongs, i això vol dir que desapareixen. Esperem que la malaltia no s'estengui a d'altres continents, perquè llavors perdríem la Cavendish i el plàtan que tots coneixem desapareixeria. Es fa difícil imaginar un món sense plàtans. Però això encara no s'ha acabat. El plàtan està amenaçat internacionalment, però estem treballant associats amb col·legues de tot el món. I amb aquest grup de gent estem disposats a salvar el plàtan. Una de les armes en la lluita per salvar la varietat Cavendish és l'enginyeria genètica, fer servir gens d'altres varietats de plàtan.
Podem aportar a la planta que bendix gens que li donen resistència a la malaltia i pel que fa a la resta, res no canvia. La fruita té els mateixos color, forma i gust. El desenvolupament de la fulla és el mateix i, per tant, res no ha canviat. Però no n'hi ha prou d'assegurar el futur dels plàtans fent enginyeria genètica amb la Cavendish. Per preservar la biodiversitat pel futur, aquest científic ha reunit per mitjà d'altres col·legues i directament de la naturalesa la col·lecció més gran de varietats de plàtan del món. Les varietats que hem reunit amb la col·laboració dels col·legues de tot el món les guardem aquí, al laboratori, en tubs d'assaig. De fet, és un banc genètic. A la naturalesa hi trobem una quantitat aclaparadora de diferents espècies de plantes i sorprèn que es facin servir tan poques d'aquestes plantes en l'agricultura moderna. Jo penso que aquest regal de la naturalesa s'hauria de fer servir. Però si passés el pitjor i els plàtans desapareguessin per sempre, encara hi hauria púding de plàtan, llet de plàtan i iogurts de plàtan. Crear un sabor té més a veure amb crear una olor. De fet, quan creem un aromatitzant per un aliment, ens centrem més en l'aroma que en l'aliment. L'experiència d'aquest sabor és una combinació de l'olor i el gust. Però realment la part dominant de tot és l'aroma. Si quan mengem ens tapem el nas, es fa més difícil distingir què mengem. I el motiu és que es bloqueja el sentit de l'olfacte. I com es recrea el sabor del plàtan? Amb un plàtan, per exemple, intentarem descobrir per què fa aquella olor de plàtan i en té el gust, i no el d'una pera, per exemple. Hi ha trets característics en un plàtan que fan que tingui el sabor i l'olor d'un plàtan. De fet, es pot obtenir el sabor bàsic del plàtan amb una combinació de quatre molècules diferents. Cadascuna té una olor familiar, però aïlladament cap no fa gens d'olor de plàtan. De fet, ens podem aproximar al sabor característic del plàtan amb molts pocs materials. Per exemple, el 6,3-hexanol és una molècula que es troba als plàtans, però quan la tenim en forma pura té l'aroma de l'herba tallada, cosa que realment és una bona sorpresa. Quan mengem un plàtan no pensem pas, quin gust de gespa tallada. Després hi ha l'acetat isoamílic, que la majoria de la gent reconeix com l'olor dels caramels de plàtan. El compost químic etilmetilhidroxifuranon, un mot de fàcil pronúncia, ens recorda el cotó de sucre. Probablement, el component més sorprenent del plàtan és l'eugenol, que ens recorda molt l'olor del clavell d'espècia. Realment no t'esperes l'olor d'aquesta espècie en el plàtan, però quan combines l'olor del clavell d'espècie amb les característiques afruitades, verdes i dolces, tot d'una sents una olor que és exactament la del plàtan. I això és una bona sorpresa. Bé, tots sabem que els plàtans són saludables, però sabíeu que formen part del remei definitiu contra la ressaca? Farem un batut de plàtan. Som-hi, doncs. Posem llet a la batedora. Molt bé. Una mica de iogurt grec, per aportar-hi un bon gust cremós. I ara, per donar-hi un sabor més ampli, hi afegirem una mica de canyella. Per endolcir-ho, podríem fer servir sucre, o podríem fer servir mel, però a mi m'agrada el xarop d'arable de sucre. Així. I, finalment, els plàtans. Les principals causes de la ressaca són la deshidratació i la disminució d'electròlits, magnesi i potassi. I el plàtan conté magnesi i potassi. Per tant, consisteix a rehidratar el cos. Molt bé, el plàtan cap dins. Ho tapem. Molt bé. Engeguem, ho batem ben batut. Magnífic. I preparem uns quants gots, perquè, si us haig de ser sincer, feu tota la pinta de necessitar-ho. Have you all got one there?